coincidint amb el dia de Santa Susana, aquest diumenge, el Jardí de la Fundació Santa Susana de Caldes de Montbui ha acollit la tradicional celebració de la patrona de l'entitat. La jornada ha començat amb una missa i un seguit de parlaments a càrrec de persones que tenen relació amb el dia a dia de Santa Susana. La Fundació té 627 anys d'història i els seus responsables són optimistes i esperen superar l'actual sotrac econòmic. Estar agraïts cada dia perquè això rutlla i podem fer molta feina diàriament gràcies a la col·laboració de tothom, dels treballadors, evidentment, i de tants voluntaris, de tants familiars que confien en nosaltres. I bé, hi ha temps millors i temps no tan bons, però per ara podem dir que ens anem sortint amb diàleg, amb esforç i també amb molta esperança de que tot això es pot portar i ens en sortirem, no? La trobada ha reunit alguns residents, familiars, membres del patronat de la Fundació, voluntaris i altres persones relacionades amb la residència, que anualment atén a més de 2.000 persones. Estem molt contents els que vivim al seu entorn, perquè veus que és una residència que tothom l'estima. Tothom el que la coneix te'n parla bé, i això doncs, és el que realment et conforta i el que et fa tenir ganes de col·laborar i d'ajudar amb el bon funcionament d'aquesta institució. Els voluntaris són una de les singularitats de Santa Susana. Ajuden i acompanyen els residents a passejar fora de la residència, de visita al metge o a fer gestions. Nosaltres no tenim cap lligam ni amb la residència ni amb el poble de Caldes. Però, tal com he dit, quan ens vam jubilar volíem fer alguna cosa de voluntariat i vam veure la possibilitat de fer aquest voluntariat aquí a la residència. I bueno, aquí estem. A més, també col·laborem amb el jardí i bueno, és una cosa que és fantàstic ser voluntari, perquè aquesta gent són molt agraïts, t'ho agraeixo molt i penso que més gent s'hi hauria d'implicar perquè es necessiten voluntaris. La celebració de la patrona s'ha tancat amb un sopar i música per tota la família de Santa Susana.